colla. Tots i totes sabeu com es juga al bàsquet, no? Doncs la prova d'avui té molt a veure amb aquest esport, però amb una particularitat, que no jugarem amb balons, jugarem amb globus d'aigua. El repte d'avui s'anomena Globus Basket Challenge i, com el seu nom indica, l'objectiu és encistellar com a mínim 12 globus d'aigua en menys d'un minut dins d'una cistella. Vull dir, d'una safa. Sembla fàcil, però veureu que cal afinar molt la punteria. He quedat amb una colla de xiquets i xiquetes a la piscina municipal d'Oliva. Creieu que superaran el desafiament? Anem a veure-ho! Hola, colla! Hola! Uau, menuda piscina que teniu així a Oliva, eh? Per cert, quin esport que es practica amb pilota és el vostre preferit? Raspall. Tenis. Futbol. Pàdel. Golf. Gimnàstica rítmica. Golbol. Volei. El bàsquet. Doncs avui no jugarem amb pilotes, avui jugarem amb globus d'aigua, perquè com es diu el repte d'avui? Globus Basket Challenge! Exacte, l'objectiu és encistellar 12 globus, com a mínim, dins d'unes safes, i en només un minut de temps. I quan el llançador llança el seu globus d'aigua, arribarà al final de la fila per a continuar el repte, fins que s'esgote el minut de temps. Vos dividireu en dos grups, però recordeu, no competiu entre vosaltres. Sou un equip. De fet, només superareu el repte si aconseguiu encistellar entre tots 12 globus, com a mínim. Queda clar, no? Sí! Però una pregunta. Ai, tenen un dubte. A veure, dis-me. Però si fem 12 i encara no s'ha acabat el minut, podríem encistellar unes 13-14? Vosaltres continueu encistellant perquè... I si no sabeu si heu encistellat ja 12? Quants globus creus que podràs encistellar? Per mi crec que més de 5. 6. Més de 6. Com a mínim podria unes 4. 10. Com t'has preparat per a este repte? Pues en l'escoleta practiquem mogolló la punteria amb globus d'aigua. En l'escola de vegades juguem al 21, que és un joc molt divertit. Juguem molt a globus d'aigua i a jocs d'aigua i això fa que tinguem bona punteria. Creus que seran capaços de superar el repte? Tenen bona precisió? Jo crec que sí, perquè a l'escoleta practiquen molt jugant als jocs d'aigua i sempre estan entretinguts, així que és. Suposa que superaran el repte. Atenció, ara sí que sí, perquè comença el... Globus Basket Challenge! En 3, 2, 1, temps! Ahí ha entrat el primer globus, el segon, l'altra cistella... No hi ha tanta sort, però sí, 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 ara no paren d'entrar, no paren d'entrar. Atenció, vinga, va, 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 va. Quina punteria que tenen estos xiquets, per favor. Molt... Ui, dos que han esclatat a la vegada. No passa res, no passa res, perquè encara queda temps de sobre. Se banyaran? No, no, no. Vinga, va, va, va. Ui, un altre que no ha entrat. A veure quan queda de temps, quan queda de temps. A veure... I... últims 10 segons. Ai, per favor, quina tensió, quina tensió! Ai, ai. 5, 4, 3, 2, 1... Temps! S'ha acabat la prova! He estat amb els ulls en la safa tota la prova i no paraven d'entrar globus i més globus d'aigua. Anem a fer el recompte, va. Així tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 10? Anem a veure l'altre. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i 17! Prova superada! Enhorabona, perquè no només heu encistellat 12 globus, sinó 17 globus! Enhorabona! Heu de
demostrar ser uns grans jugadors i jugadores de bàsquet. I per això vos heu guanyat... Txan, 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 txan... Unes camisetes de la colla! Sou de la colla! Què vos pareix si ara ens fem una selfie per al record, sí? Sí! Doncs vinga, va, perquè també a l'estiu la colla... Oh, no!